Qui ve el dijous per la nit per ací, per este poble? Qui vindrà? Els Reixos? Sí? Papa Noel? Ha escrit la carta als Reis? Sí. Sí? Perfecte. Vale. Doncs avui anem a escriure la carta junt a Mateu, a Antonio, a Angelita, a Rosa i a Carmen. Anem a escriure entre tots una altra vegada la carta. Us pareix? Em diuen Mateu Agunt Montoliu. Visc a Atzeneta. Enguany m'he portat molt bé i m'agradaria que em dugueren salut, lo principal. Enguany m'he portat regular i m'agradaria que em dugueren cartes Pokémon, la guia Pokémon, el traje de taekwondo i que s'acabi la guerra. Maestat, enguany m'he portat bé i m'agradaria que em dugueren roba per les nines, el traje de taekwondo, rotuladors, subratlladors, material per a fer manualitats, una casa de Playmobil i coses per les meues. Enguany m'he portat regular i m'agradaria que me duguereu llapisos diferents, que s'acaben les guerres, pau al món i un cubo de Rubik. Demane salut i amistat en la família. Salut a tots, sobretot us vull molt a tots. No passaven reixos. No tenien regalet. No teníem ningú regalet. L'únic que ens portàvem feien palometes, ens feien collars de palometes, ens feien, la meva mare feia un pollastre, per exemple, un pollastret. El dibuixar, el feien pasta, el feien la cresteta i allí li posaven un collar de palometes i després un grapallet de... A mi un caramelo, però els joguets no en teníem ni un.